Albert Soler Costa, d'Artés. La meva procedència és ben bé del centre de Catalunya. Vinc per part del meu pare, els meus avis eren de Fusimanya, i per l'altra banda, part de la meva iaia era del carrer de Torcó, de la casa de Torcó, i tot això està a prop del Pla de Bages. Tot això és el Pla de Bages a Manresa. La meva feina ara és jubilat, fa un any i mig que estic jubilat, i estic una mica tocat perquè doncs, vaig tenir un Helicobacter pylori i em tinc de medicar molt, fins ara, perquè això és una cosa que no es pot operar, i ara doncs això se m'està acabant ja, però bueno, també soc gran, tinc 66 anys, i pel gener faig 67. No m'imaginava com aniria això, no m'havia fixat res, com el que hem vist avui aquí. El que sí que he trobat és que tothom estava molt predisposat. Sí, tothom estava molt predisposat a parlar de lo seu, de lo que fa i de lo content que està a dir-se Albert Soler. Cuidado, això ha sigut una cosa que m'ha sorprès. Espero que sí. Bueno, no sé si haurem d'anar a Austràlia. Seria més fàcil anar a veure aquest que està aquí al sud de França, que diu aquest. Però bueno, a Austràlia serà més difícil.